l'any passat i també alguns dies han començat aquest any, els delictes i els robatoris a les nostres esglésies i parròquies del patrimoni religiós han sent notícia moltes vegades de portada en els diaris. Per això avui hem volgut tenir en el nostre programa Camí de Vida una tertúlia i parlar-ne amb el senyor Joaquim Balenguer que és el comissari en cap de la demarcació de Girona dels Mossos d'Esquadra. Benvingut, senyor Balenguer aquí al nostre espai de Camí de Vida. No? La primera cosa que és dinformar és a dir, com estan una mica les estadístiques i els robatoris en aquest nostre camp religiós i del patrimoni que en algunes vegades s'han doncs, sostret, doncs, que si imatges, que si una campana, que si un furt en una església, com està una mica la situació aquesta? Doncs miri, de robatoris a la societat hi ha hagut sempre sí. i l'àmbit eclesiàstic, les esglésies, les ermites, els rectorats, no deixen de formar part de, és una part més de la societat per tant aquest, en aquest àmbit també existeixen els robatoris els fers delictius eh, bé la nostra relació amb, amb el bisbat i amb l'àmbit eclesiàstic a la regió policial de Girona jo diria que és modèlica, de fet jo crec que som pioners en l'àmbit policial i també al cor de Mossos d'Esquadra en la en, la estructuració d'una relació de, de, de treball que acaba sent també d'amistat i de confiança, no? perquè ens veiem molt, molt sovint, i per tal de tractar doncs, els problemes d'interès comú. Oh, sí. En, clar, la policia ens ocupem doncs, de la seguretat, sí. de, dels fets delictius, no? La relació entre el bisbat i la regió policial de Girona eh, existir des, de, des de fa des molts anys, anys, no? Sí. Però d'una manera estructurada intensa des de principis del, de l'any 2010 mm -hmm. ens vam reunir amb el senyor Bisba mm -hmm. efectivament en, en aquell moment hi havia una preocupació perquè hi havia hagut el robatori d'una sí. campana, sí. també d'alguna figura religiosa a partir d'aquí vam, vam encetar converses sí, sí. i a parlar de com encetar una relació de treball eh, mutu conjunt les dues parts per tal, per tal de millorar la seguretat doncs això de les esglésies de les ermites, del, dels rectorats també doncs dels actes religiosos I això ha anat bé? Aquesta relació que es va començar ja fa un parell d'anys no? Sí, fa efectivament ja fa un parell d'anys mm -hmm. De fet, eh, el bisbat i la, la, els argiprestats no, son, no és l'única únic, entitat amb la qual tenim aquesta relació estructurada. Van començar el 2005 amb les entitats empresarials. Van continuar doncs, amb altres entitats com el transport, el, la pagesia, els sindicats de pagesesos, entitats relacionades en l'àmbit de la pagesia, van ser els següents. però de seguida vam incorporar, l'àmbit, eh, doncs, del Bisbat i dels i dels I sí ha anat bé sempre que la policia treballa juntament amb amb, amb la amb una entitat, sí. eh, per tal de millorar la seguretat en en aquest àmbit, millora, mm -hmm. millora. Això podem dir-ho que ha millorat, eh, en aquests dos anys la nostra seguretat ha millorat, ha millorat, així ho diu la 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 sensació de tothom, la sensació nostra, la sensació dels mossens i, de, i del senyor Bisba, i ho diuen en les xifres també, no? 2010 es van denunciar 38 fers delictius el 2011 es van denunciar 25 i el 2012 es van denunciar 24 es refereixo a fets delictius dintre d'aquest àmbit dintre, dintre de l'àmbit religiós eh, que afectin a les esglésies a parròquies o a furs d'aquest mena no? efectivament però jo diria que la millora de la seguretat va més enllà de, de les xifres. No? En, en, des del moment que treballem junts un, un problema, això passa jo crec que en molts àmbits no? de, de la societat. De no? Quan tu treballes en equip, quan treballes amb l'altra part, i quan, treballa, quan la, dues par, parts que estan interessades en un mateix tema, en, una, en un mateix problema, en aquest cas la seguretat, si treballen plegats no poden necessàriament han de tenir millors resultats que si cadascú va al seu costat, sí, sí. no? I quin és l'àmbit de la seguretat de les esglésies que haurien de millorar? Perquè, clar suposo que també deu dependre una mica si és una església o una parròquia al mig d'una ciutat o al mig d'un poble, mm. o aquestes ermites i aquestes parròquies que queden una mica més a l'àmbit rural, al mig dels boscos, al mig de les muntanyes, no? Doncs mira, el 2010 es va detectar que hi havia moltes coses a millorar ah, sí. tant per part vostra sí, com per part nostra no? per la policia també hi havia coses que no feien bé no? vam començar, per exemple eh, fent, fent un estudi de les mesures de seguretat que hi havia als edificis no? les esglésies, les ermites, els rectorats es va veure que hi havia unes mancances importants pel que fa a mesures de seguretat. Mm -hmm. També fallava una cosa molt bàsica, que era un excés de confiança per part dels mossens, ah. els mossens per definició són molt bones persones sí, sí. No. I, i clar, això doncs, i més en els temps que corren això no funciona així sí, es no? deixa la clau de l'església amb molta facilitat efectivament, que... i s'arrefien de tothom, i clar hi ha gent que és bona i gent que no és tan bona no? sí. per tant, s'ha de valorar a, a cadascú en la, en la seva mesura no? I llavors un delinqüent és un delinqüent sí no? Eh, bueno, els el vam ensenyar als mossens que s'ha de saber desconfiar quan toca no sempre, però quan toca s'ha de ser des, desconfiat no? després, una altra cosa que vam detectar és que els mossos no eren coneixedors, quan sortien a patrullar no eren bons coneixedors de les esglésies, les ermites sobretot, les rectories i principalment d'aquells edificis que guardaven objectes, imatges objectes de valor, no? Tampoc eren coneixedors quan hi havia actes religiosos en els quals hi havia diners, no? Per exemple, que es feien col·lectes importants... O una plec o una... Per exemple, efectivament. Llavors es va fer una, una feina pedagògica molt important amb els Mossos d'Esquadra de manera que ara mateix, eh, perquè nosaltres Mossos d'Esquadra som molt procedimentalistes, no? I tot ho tenim regular, tot ho tenim dintre dels ordinadors. Quan surten els Mossos a patrullar ja tenen tota la feina programada, no? Llavors... Ara, a diferència de fa més de dos anys, els Mossos, quan surten a patrullar, tenen programats, també, dintre, del, de, dintre de la seva feina, dintre del seu recorregut, doncs, on estan les ermites, quines són les que tenen objectes de valor, bueno. També una feina, s'ha fet també una feina, jo diria, que molt interessant amb mossèn Nespleda, i el Maria Antona, Maria Antonia Clara, eh, doncs, eh, amb vistes a tenir un inventari de tots els objectes valuosos, un inventari que el bisbat ja estava portant a terme, que nosaltres el, els hi ajudem, no?, i doncs, a partir d'aquí, si després hi ha un robatori, com a mínim sabrem què s'ha robat. Què s'ha robat i com està classificat i quin com valor té i com està. Tenim, les I fotos, no sé. tenim, on està ubicat, no? i això facilita molt la, les investigacions. No? i bueno, s'han portat a terme iniciatives interessants com per exemple doncs, objecte, els objectes valuosos només poden estar en aquests llocs que estan degudament protegits, protegits eh? i si no, no han d'estar allà poden estar el dia del sant el dia que hi ha doncs, l'acte religiós però no tot l'any no? Llavors eh, s'han agafat aquests objectes de valor i s'han portat al magatzem del Bisbat, no? Mm. o s'han ajuntat en una parròquia que, que, o que, que disposa de més mesures de seguretat. No? En fi, s'han fet, jo diria, que, que moltes coses, totes elles positives, i segur que n'en queden moltes per fer. Jo crec que una cosa molt interessant que s'ha fet és que Eh, bueno, vostè, mossèn, ho coneix sí, sí. bé perquè vostè eh, ve del, de la zona del, del Baix Empordà de Sant Feliu de Guíxols no? i vostè ja ha tingut aquests contactes amb el cap de la comissaria de Sant Feliu una cosa que s'ha fet, jo crec, molt important és que aquesta relació de treball dels Mossos d'Esquadra de Girona i el, i el Bisbat no s'ha fet només a nivell provincial sinó que s'ha traslladat a nivell comarcal amb els diferents arxiprestats sí. no sé si en teniu set sí. arxiprestats, sí, sí, sí. potser sí set arxiprestats, doncs s'ha baixat el nivell dels arxiprestats que de fet és l'àmbit de treball més important, mm. perquè és el que toca més de peu a terra, no? No, aquí a... No, a la realitat efectivament, a la, a la capital estem més en el, sí. en el pla de la, de la teoria no? i aquí els caps de comissaria els responsables de les diferents comissaries sí que s'han relacionat eh, periòdicament amb els, mossèn, amb els arxiprestres i amb els mossens de les diferents parròquies i han baixat a, a la realitat a, als problemes concrets i a una interlocució per millorar la seguretat que és la que tenim en altres àmbits i perquè no amb l'església, naturalment. Sí. I, I, després una última pregunta que hauríem de fer i Quines mesures, quina cosa hauríem de fer per millorar tots plegats aquesta seguretat i evitar aquests furs i aquests robatoris que moltes vegades es donen? Quin consell ràpid, per acabar, hauríem de tenir tots plegats? Jo diria que els mossens ja han fet els deures, ara ja s'han pres en els edificis i en la seva manera de... en la seva vida sí. quotidiana ja prenen moltes precaucions que abans no prenien, no? De cara als filigressos. Sí. Bé, de cara als filigressos, jo diria que hi ha dos temes que s'ha de prestar atenció. Un és quan deixen el, van en cotxe i deixen el vehicle aparcat, doncs quan hi ha un enterrament o quan hi ha un acte religiós, sí. doncs no deixar coses de valor a la vista. Perquè els delinqüents no són gaire complicats. Per exemple, aquells que es dediquen a robar l'interior dels vehicles, fanes, el vidre. passen i quan veuen que hi ha un objecte de valor, trencant el vidre o forçant el pany i entren a dintre, no? Sí. Avegadas también con sobre el maleté y Bewan que dentro del maleté ya un maletí o hay una cámara sí, sí. fotográfica o de vídeo. Pues, también, o también con Bewan que el, agafan el tontón y lo sí, sí, guardan, entonces ya saben, aquí hay un tontón. ¿no? Sí, sí. Perdón, son precauciones muy básicas, pero que son de purta terma. Después, al interior de las iglesias, pues, aquí, yo creo que aquí voy a pensar, sé que no es así siempre, pero voy a pensar que aquí es difícil que un delincuente... Sostregui efectes de valor. sí. Hi però, però sí, ha molts però passa. aglomeracions amb actes especial. No? no no dic que la missa dominical que tots més o menys ens coneixem. No? Sí. però amb enterraments, amb aplecs, amb festes que va de gent diversa.: efectivament, efectivament eh, quan hi ha l'acte religiós, potser és més difícil, tot i que també hem tingut casos. ara això sí, quan hi ha aglomeracions, el, les aglomeracions són molt favorables als fets delictius. Sí, sí. On hi ha els furts? Doncs sí, sí. a les platges, sí, sí. a l'interior dels establiments públics on hi ha aglomeracions, El al mercat, metro, eh, als mercats, clar, clar. i si hi ha un acte religiós doncs, que es fa a l'aire lliure o, o hi ha una aglomeració, doncs és fàcil que es coli un delinqüent, que són delinqüents professionals, sí, sí, sí. que es dediquen a, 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 vi, viuen dels furts, no?, sí, sí, sí i també, clar, aquí s'han de prendre precaucions no, perquè no pel fet d'estar en, en un acte religiós, doncs estem lliures de patir un fet delictiu. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver estat avui aquí entre nosaltres i haver compartit també aquesta estona i esperem, doncs, que vagi millorant tota la nostra seguretat eh, en els nostres àmbits religiosos en els quals movem. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, doncs, moltes gràcies i fins la setmana vinent.